al conjunt d'Espanya, si comparem l'estructura de la criminalitat amb altres països semblants, veiem que tenim unes dades raonablement bones de seguretat. I això s'ha de dir. S'ha de dir sobretot per defugir de determinats discursos que no només són espuris i populistes, sinó que són clarament inconstitucionals, com és el cas de vincular la delinqüència a la immigració. I ho dic jo, que vic en una ciutat que és com la ONU, que té 116 nacionalitats diferents i on hem dut a terme molts projectes vinculats precisament per garantir la cohesió social, per garantir les oportunitats i, per altra banda, per aconseguir la funció preventiva que han de tenir el conjunt de polítiques públiques que compartim l'Estat, la Generalitat i els ajuntaments per evitar que hi hagi delinqüència vinculada a la vulnerabilitat. Ara bé, el que no podem negar és la major, i és que, malgrat que tenim dades raonablement segures, quan comparem les dades fredes de les estadístiques de criminalitat amb les dades de la victimització, veiem que hi ha un gap, perquè el que percep la ciutadania o la sensació que té d'inseguretat la ciutadania és fruit de la impunitat que es dona per la manca de contundència de cara a reprimir i dissuadir aquells delictes contra la propietat que són greus. Si robem un telèfon a una botiga, telèfon mòbil, està buit. Però si li robem el telèfon mòbil a una persona al carrer, li estem robant part de la seva vida, o la seva motxilla, o les seves dades personals en un ordinador, amb les seves contrasenyes. Per tant, no podem minimitzar el dany que això fa i com això ajuda a abonar els discursos de l'extrema dreta en contra de les persones immigrades que dignament conviuen amb nosaltres, venen a guanyar-se la vida i ajuden a que aquest sigui un país pròsper.